Ja fa molts anys que vaig començar a remenar per aquestes muntanyes, a pujar-les i baixar-les, descobrint molts llocs que m'han fet somriure molt i que m'han omplinat molt l'ànima i m'han fet ser i sentir com ho faig. Soc un habitant del Pirineu perquè és el territori que realment em defineix com a persona. I el fet d'habitar el món que vas recorrent pas a pas és molt interessant perquè no veus el món passar, sinó que el veus, el sents, l'olores. Això et fa viure la vida amb una intensitat que per mi és imprescindible. Soc tallista, artista de la fusta, escultor. Vaig començar fent un tipus de peces que eren cartells i per sort cada vegada vaig poder anar ampliant més el meu catàleg i el meu ventall de peces i he treballat molt amb treball realista com per poder desdibuixar aquesta part real i ara mateix tinc la necessitat d'expressar-me amb els meus conceptes i parlar amb un llenguatge propi perquè així és com me surt a mi expressar-ho. Per mi la fusta és un material que té un llenguatge propi i que permet expressar-te tu dins d'aquest llenguatge. És treballar amb un material que tot el rato t'està explicant coses. O sigui que pots estar aprenent d'ella una vida sencera i no acabaràs d'aprendre perquè al ser un element natural mai és igual. La motosserra ha sigut una eina que sempre ha estat molt present a la meva vida. Ja des de xic les motosserres feien viruta i soroll per fora de casa i ja fa un temps que la motosserra ha passat a ser el meu llapis a l'hora de començar a crear, no? Hi ha moltes de les peces que estic fent ara mateix que potser tenen un traç de llapis o potser ni el tenen. Observo el tronc on he de fer la peça i amb la punta de la motosserra començo a dibuixar-ho i amb la motosserra segueixo. Com a eina és molt bèstia. Per mi aquesta és la màgia de compatibilitzar la part més ruda amb la més fina. Hi ha una part molt gran de la meva obra que parla d'aquests contrastos, que parla de lo bèstia i lo subtil. I m'agrada introduir-ho d'aquesta manera i que formi part de la meva manera de treballar. El meu taller, en realitat, vindria a ser com la meva cova, el meu petit temple. Sempre treballo sol, és el lloc on estic tranquil, on parlo amb mi mateix, on me'n puc expressar buscant la bellesa. És un racó íntim on millor em sento per expressar emocions a través de la fusta, del ferro, de les pedres. La major part d'idees provenen de fora del taller. Hi ha conceptes culturals que em remouen, que em preocupen, que m'emocionen, que van agafant forma al meu cap i de la mateixa manera hi ha elements naturals que també m'inspiren certes coses. Tot sovint, així recorrent les muntanyes o recorrent els boscos, i més quan ho fas amb una perspectiva d'anar a buscar l'art que té aquests sons, aquests moviments, aquests colors, aquestes llums, aquestes formes, al final acabes trobant molts adjectius que li donen significat als teus propis conceptes. He destinat una part important de la meva vida
a descobrir el món, sobretot a descobrir llocs de muntanya que per jo tenen una part on em sento identificat i on em trobo a gust. M'agrada descobrir aquests llocs que estan poc transitats, que mantenen el que és la seva manera de fer. He tingut la sort de poder treballar amb grans mestres artesans en diferents països del sud-est asiàtic i a partir d'allò vaig trobar un sentit molt gran en aprendre i en fixar-me molt de la manera que tenien determinats pobles de treballar amb la fusta. Al final és un pretext fantàstic per interaccionar amb determinada gent al món. Quan pots compartir una cosa tan fantàstica com és tallar amb fusta o treballar la fusta en general d'una manera artesanal, trobes uns nexes que t'arriben a tensar molt a gent que d'una manera et semblaria que no tenen molt a veure amb tu i t'acabes adonant de que en realitat sou ànimes bessones que habiteu a 15.000 quilòmetres de distància. He viscut a 18 pobles del Pirineu. Ja fa molts anys que vaig veure que aquest territori tenia els trets que m'atreuen d'un territori de muntanya i per jo casa és la Ribagorça. Al final és com les aigües que van a parar tots així al mateix puesto, en realitat aquí mos hem anat a trobar així un grup de gent que, com les aigües, que mos ajuntem així dins d'una mateixa vall. En realitat hi ha hagut moments que sí que he sentit soledat, però ha sigut més per un moment personal que no pel fet d'habitar entre poca gent. De fet, jo crec que el fet d'habitar entre poca gent el que et dona és una mica al contrari, perquè el fet de sortir a la plaça i poder saludar a tothom amb la consciència de conèixer aquella persona que per lo bo i per lo dolent tot se sap, tots sabem el que fem o deixem de fer, això et fa sentir més abraçat com a individu que no una altra cosa. Hasta d'aquí una estona, d'aquí un rato ja us tornarem a veure. Jo ja no, perquè jo marco. Tengo poco, ¿no? Una peça que està feta amb les mans vol dir que porta una ànima al darrere. I jo crec que el veritable valor és aquest, és el de la persona que està fent allò, el de l'ànima que vol continuar fent aquella cosa d'aquella determinada manera. Crec que la maquinària és fantàstica per poder facilitar-nos processos i en realitat jo crec que aquest és el valor més gran que tenim la gent que treballem amb les mans i és que al darrere de cada gest hi ha un sentiment, hi ha un esperit i les coses que es poden arribar a fer amb les mans són infinites, està clar. Sempre m'ha agradat interaccionar molt amb la gent gran per empapar-me molt de tot aquest coneixement que en realitat crec que tenim el deure de continuar mantenint per la seva importància. Des que vaig començar amb el meu primer taller sempre hi ha hagut alguna persona gran que m'ha acompanyat amb això i ara mateix ho és Javier de Farre. Antes, quan jo tenia 18 anys o 20, a la Vall d'Aran es feien de pi. Hi ha una comunicació molt especial, hi ha un llenguatge íntim de dins del taller i en realitat és algo que trobo que hi ha una complicitat, un respecte mutu i això, i el fet de poder compartir amb una persona amb aquestes persones que et separen moltes coses però a la vegada veus que t'uneixen moltes, t'enriqueix d'una manera molt bonica, molt bonica.
No sé cap a on vaig, però estic molt emocionat cap a on no sé què vaig, perquè el fet de parlar amb el meu llenguatge m'està fent veure que tinc coses a dir. Això em fa bategar d'una manera com a artista que em mou molt. Tan sols de dir-ho ja hi ha un cuc aquí dins que m'emociona. I veure que cada vegada s'està obrint més una manera de treballar i d'expressar-me que cada vegada trobo que té un llenguatge amb més identitat.